hecho nada más. Una lágrima de amor. Soc en Delfín Fernández, baterista i un dels membres fundadors de Los Salvajes. Pues els Salvajes són una banda que es va crear a l'estiu de 1962. L'any que ve celebrarem els 60 anys de la nostra fundació. Ho compartirem amb els Rolling Stones, que també celebren els seus 60 anys. Dos membres són dels fundacionals, són del carrer Salvà, del Poble Sec, i el tercer era del carrer El Tigre, però bueno, que es pot considerar que limítrofe amb el Poble Sec, i els altres dos eren d'Hospitalet, concretament. La banda sempre s'ha situat com una banda purament genuïna, inclús l'altre dia me la van definir com els creadors del Poble Sec Som, cosa que m'agrada. Nosaltres hem vist el sonido mosca, no? Però bàsicament som una banda de rhythm and blues, ens consideren una banda de rhythm and blues. Com totes les bandes en aquell moment, aquell anys 60, doncs, bueno, quan començàvem és allò que anàvem picoteando de tot una mica, no? Però bueno, la base, la referència era el rock. Aquest disc és curiós, és el tercer que nosaltres diem de la sèrie familiar, no? Perquè són discos, aquests últims, que jo me lo guiso i jo me lo como, no? Són discs fets en família i curiosament aquest està fet amb estudi, perquè feia ja molts anys que no ens ficàvem en estudi. Els dos anteriors de la sèrie familiar són directes, un està fet a Razzmatazz i l'altre es va fer aquí al Poble Sec, a la sala Plataforma, precisament. Aquest disc que porta per nom, això és In Memoriam, tributo a Andy i Sebas, no? I recull 7 temes que són de la primera tongada nostra. Tots són temes dels anys 60, gravats, es van gravar les primeres versions a l'any 60, i ara sense retocar-los gaire, no? Simplement és adaptar-los una mica al so d'ara i al moment d'ara, no? I farem uns 20 temes, que és el que normalment fem en els nostres concerts, basat tot en els 7 temes, per suposat, que estan amb el disc, altres temes que estan gravats i alguna sorpreseta que sempre fiquem pel mig, no? Pues afegir que us espero a tots el dia 17 a les 8 del vespre al centre Almareda per gaudir d'aquest concert, passar-lo bé i desitjar-vos de pas unes bones festes a tots, que serà ja molt a prop dels Nadals.